La plataforma d'associacions de pensionistes i jubilats de Mallorca cerca un missatge que els representi a un preu simbòlic per demandar als actuals dirigents del govern balear i també els de la legislatura anterior. El motiu, robatori general i continuat en el copagament sanitari. Des de l'esmentada plataforma calculen que a l'illa de Mallorca hi hauria fins a 32.000 pensionistes i jubilats afectats per pràctiques que qualifiquen d'il·lícites de l'executiu autonòmic. Tal com expliquen, d'ençà que el govern Bauzá aplicar el copagament sanitari l'any 2012 i que segueix actiu a dia d'avui, les bestretes que els jubilats fan per davall els 10 euros en el copagament sanitari no es retornen perquè costa més retornar-los que la pròpia quantitat. Il·lustració gràfica per fer-ho més entenidor. Un jubilat que percep una renda anual inferior als 18.000 euros pagarà un màxim de 8,14 euros al mes per als seus medicaments. Tot i així, si l'import a pagar supera aquests 8 euros, serà el mateix pensionista qui haurà d'avançar els diners, una quantitat que després li hauria de ser retornada pel govern. La denúncia de la plataforma d'associacions de pensionistes i jubilats de Mallorca arriba perquè si la diferència entre el màxim a pagar per aquest pensionista i el que gasta realment no supera els 10 euros aproximadament, el govern no li retorna els diners. Parlar de 10 euros podria semblar ridícul, però no ho és tant quan es posen en context. Són 10 euros en una renda d'un jubilat, dels quals n'hi ha 32.000 en aquesta situació. Un senzill càlcul mostra que anualment el govern de les Illes hauria pogut deixar de pagar als jubilats més de 3 milions d'euros anuals. Si el copagament sanitari s'aplica des de fa 4 anys, estan parlant de 12 milions d'euros. Per aquest motiu, els pensionistes i jubilats de Mallorca estan ben disposats a emprendre una acció legal conjunta. Las cosas tienen que ser mucha gente. Individual siempre fracasamos. Como nosotros, si yo vengo aquí y digo mi problema, no voy a ganar. Tengo que ir en conjunto con los problemas de todos. La unión hace la fuerza. Els pensionistes i jubilats de Mallorca no amaguen la seva decepció davant l'immobilisme de l'actual govern progressista i és que, tal com diuen, han seguit essent còmplices d'una situació injusta que generà l'anterior govern. De fet, reclamen una disculpa pública a tots els majors de Mallorca pel que qualifiquen de robatori continuat.